Esquerra. Parlem també de l'Elx, que ha sumat la primera victòria de la pretemporada contra el Millwall anglès. De les dues noves cares, l'aficionat franja-verd només ha pogut veure en acció el francès Leo. Pere Conca ha seguit el partit a Sant Pedro del Pinatar. L'Elx ha encetat els partits amistosos de pretemporada amb una treballada victòria davant el Millwall de la Championship anglesa. Els de Saràbia han hagut de remuntar el gol inicial dels britànics en una segona part on han marcat Ali i Bakari, dos jugadors del planter franja-verd. I és que Saràbia ha presentat dos 11 diferents en cada part, on ha destacat el debut de Petrot, l'única cara nova avui en la segona meitat, amb el dorsal 21 a l'esquena. Els jugadors del planter han sigut els protagonistes en esta primera prova sobre la gespa, amb un gran ambient a la graderia, sobretot de turistes anglesos a la zona. Iturbe haurà d'esperar la seva oportunitat i la podria tindre el pròxim dimecres al José Rico Pérez davant l'Hèrcules, ja que el tècnic il·licita tot y utilizar fins a 3 porters no ha considerat oportuno que jugara. Hemos hecho un grandísimo partido, sobre todo transmitir la esencia de lo que somos, de lo que queremos hacer. Se nota que venimos con el trabajo de la temporada pasada, que todos los chicos que han jugado hoy pues tienen esas ganas de aprender.